El públic i la reivindicació feminista seran dos dels protagonistes de la nit més daurada de l'any pel cinema català. Els premis d'aquest diumenge distingiran l'espectador com una part essencial de la comunitat cinematogràfica. L'Acadèmia del Cinema Català vol agrair i celebrar la figura del públic de la manera més honesta i, d'aquesta manera, convidar-lo a formar part de la comunitat del cinema. L'encarregat de dirigir la gala, Oriol Faura, ha definit l'esdeveniment d'enguany com un homenatge festiu amb una mirada crítica, intel·ligent i feminista. Atributs que caracteritzen les guionistes i conductores de la gala, Maria Rovira i Ana Polo, creadores del podcast Oye Polo, de Radio Primavera Sound. Les humoristes seran les responsables d'amenitzar els premis davant de 1.400 assistents al Centre de Convencions Internacionals de Barcelona, on es tractaran de manera reivindicativa els reptes actuals del cinema català i del sector. Diversitat, representació, desigualtat de poder i estat del català. Volem parlar-ne i també volem fer riure. No són coses incompatibles, comenten Rovira i Polo, una frase que descriu a la perfecció l'essència de les mestres de la cerimònia d'aquesta edició dels Gaudí.